D'acord amb l'apartat 13 de l'article 4 del Reial Decret 16/2012 de 20 d'abril de mesures urgents per garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i millorar la qualitat i seguretat de les seves prestacions, per el qual s'afegeix un article 94 bis de la Llei 29/2006 de 26 de juliol de garanties i ús racional dels mecanismes i productes sanitaris, estaran exempts d'aportació als usuaris i als seus beneficiaris que pertanyen a una de les següents categories: afectats de síndrome tòxic i persones amb discapacitat en els supòsits contemplats en la seva normativa específica. Tenint en compte que en el moment que es va publicar el Reial Decret, la normativa específica a què es fa referència era la Llei 11/2003 de l'Estatut de Persones amb Discapacitat de la Comunitat Valenciana, el paràgraf segon de l'article 16, de la qual estableix que la Generalitat garantirà el finançament gratuït per als productes inclosos en la prestació farmacèutica, el catàleg ortopèdic i les ajudes tècniques als malalts menors de 18 anys amb capacitat diagnosticada amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 33%. Aquesta prestació s'estendrà als majors de 18 anys diagnosticats amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 65%. Resulta evident que les persones amb discapacitat del País Valencià estaven clarament exemptes de l'aportació en la prestació farmacèutica ambulatòria. Davant d'aquesta situació, i lluny de respectar el dret a la gratuïtat dels medicaments per part de les persones amb discapacitat, el Consell va optar, en primer lloc, per considerar com a pensionistes totes aquestes persones que havien sol·licitat el certificat de discapacitat després de l'entrada en vigor del Reial Decret, subsumint-los en la lletra D de l'apartat 8 del nou article 94 bis de la Llei 29/2006, així poder cobrar-los el 10% del preu de venda al públic. Per tal de fer aplicable aquesta mesura a tot el col·lectiu, el Consell incorporà una modificació ad hoc en la Llei de Mesures Fiscals, la gestió administrativa i financera i l'organització de la Generalitat, segons la qual se suprimeix el paràgraf segon de l'article 16 de la Generalitat sobre l'Estatut de les Persones amb Discapacitats, la qual cosa equival a dir que a partir de la seva entrada en vigor el 1 de gener de 2013, els malalts menors de 18 anys amb discapacitat diagnosticada amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 33% i els majors de 18 anys diagnosticats amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 65% estaran obligats a pagar productes inclosos en la prestació farmacèutica, el catàleg ortoprotèsic i les ajudes tècniques. És molt significatiu que el Govern valencià hagi aprovat unes disposicions per a incloure les persones amb discapacitat entre els subjectes obligats al mal anomenat copagament, tenint en compte que el mateix Reial Decret establia la possibilitat d'excloure-les si així ho especificava la seva normativa específica que ja existia. Com que aquest era el cas valencià, el Consell d'Alberto Fabra no pot al·legar que es veia obligat a fer-ho, sinó que mostra quines són les seves verdaderes prioritats. I no sembla que aquestes prioritats siguin socials, precisament, ni tan sols humanitàries. Per tot això, el ple de l'Ajuntament acorda instant a les Corts Valencianes a derogar l'article 160 de la Llei 10/2012, de 21 de desembre, de mesures fiscals, de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat. DOC número 6.931 de 27 de desembre del 2012, recuperant la gratuïtat dels medicaments per a les persones amb discapacitat, donar trasllats dels acords als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, al president del Consell i al conseller de Sanitat. En definitiva, encara que tinga tant de tecnicisme i faig menció a diferents decrets, el tema és que nosaltres no podem permetre o no hauríem de permetre que persones que tenen discapacitat i que han estat gaudint
d'unes subvencions a les necessitats que tenen, tant farmacològiques com ortopèdiques, se'ls apliqui això i tinguin que pagar el que s'anomena el copagament. Nosaltres el copagament no, nosaltres també ho paguem. O sigui, no és que tinguin que pagar, estem pagant tot. O els diners de sanitat no ixen dels diners de la gent. I evidentment hi haurà que recolzar a aquestes persones, ningú té la culpa o ningú té per què tindre un problema afegit de tindre una discapacitat del tipus que siga. I l'administració ha de vetllar per els més dèbils de la societat i aquestes persones no són. No comprenem el tan manic tema d'equilibri fiscal o tal i qual tinga que perjudicar a aquestes persones. I en aquesta línia presentem la moció. Moltes gràcies. Intervencions? Totalment d'acord amb Esquerra Unida. A banda, jo crec que el segon Real Decret, com se diu, és una competència clarament de l'autonomia, és una competència de la Generalitat i no fa falta dir en què despeses esta Generalitat que tenim en aquests moments en València i tenim des dels últims 20 anys a gastar diners que crec que no eren competències d'ella. I en cap de tots hi haurà moltíssimes des de Castelló fins a Alacant. Entonces creiem que hi ha que retallar despeses que no són competència, però una qüestió tan important com és la sanitat no n'hi ha que retallar i més en un sector tan desafavorit com és esta gent. Entonces totalment d'acord i a favor de la moció d'Esquerra Unida. Bé, nosaltres estem d'acord amb aquesta moció i la votarem a favor. Es tracta d'una de les tantes mesures de les que el Partit Popular ens té tan acostumats i que retallen i perjudiquen a les persones més necessitades. En aquest cas, borrant d'un colp l'article que garantia a les persones amb discapacitat el finançament gratuït per als productes inclosos en la prestació farmacèutica. Així de cruel ho diu, derogar l'article que en lleis vigents garantissaven aquestes cobertures. Aquestes polítiques, a més de ser retallades socials, són inhumanes en quant al dret de cobertura social i mèdica que a qualsevol persona es mereix i més en aquests casos. És un altre exemple clar de la política de dretes i retalls que estem patint en aquest país. Fins fa uns mesos, aquestes persones amb problemes especials tenien un lloc on anar per a poder solucionar els seus problemes. En València, IVADIS, Institut Valencià d'Atenció als Discapacitats. A dia d'avui, i després de les retallades, això ha passat a ser IVAS, Institut Valencià d'Acció Social, on han englobat a tot el món en problemes socials, retallant de totes les àrees personal, mitjos i subvencions, tots al mateix sac. Dones maltractades, drogodependents, menors amb problemes d'inserció, immigrants, discapacitats, i tots amb el mateix emblema. Tots tenen problemes socials. No, senyors, ja tenim prou. Des del cor d'un voluntari que fa 14 anys està treballant en aquestes persones i amb el recolzament del meu grup diguem que no a les retallades. No anem a tolerar que a aquestes persones que ja tenen prou en les seues discapacitats damunt les lleven la xicoteta ajuda que tenien, diguem-los, que tenen que pagar els seus tractaments tots els mesos de la seva vida. Tractaments que són per enfermetats cròniques i que no tenen solució i que empitjoren la seva qualitat de vida. Volem que tot el món visca el millor possible i amb conductes com la de la modificació de l'article 16, el que es fa és tornar enrere en la història, tornar a un règim dictatorial i d'opressió, encapçalat en les Corts Valencianes amb la majoria absoluta del PP i presidida pel senyor Cotino, afonant als que no tenen forma de defendre's. Per tant, el nostre vot és a favor. Moltes gràcies. Per la banda del Partit Popular, simplement dic que el tema del copagament és un assumpte que ens afecta a tots, sobretot a nivell municipal. Tots hem viscut les cues en les farmàcies per a poder fer front a l'abastiment que necessitaven els nostres veïns. En qualsevol cas, com bé he transmitit al portaveu de l'Esquerra Unida, li ha demanat la supressió de l'últim paràgraf en el que deia que
d'alguna manera, com que aquest cas era en cas en València, el Consell d'Alberto Fabra no pot al·legar que es veia obligat a fer-ho, sinó que mostra quines són les seues verdaderes prioritats i no sembla que aquestes siguin socials precisament i tan sols humanitàries. Bé, doncs d'alguna manera ha sol·licitat, com des del Partit Popular, que se suprimiria aquest pàrraf, no ha sigut així, no ha pogut atendre aquesta petició. En qualsevol cas, des del Partit Popular anem a abstindre's per a que pugui passar endavant aquesta proposta i aquesta moció, perquè sí que considerem que les discapacitats de beneficiaris són una prioritat per als nostres pensaments i, d'alguna manera, dir que Alberto Fabra, òbviament són formes de pensar, però dir que Alberto Fabra té polítiques inhumanes, d'alguna manera, el passat dia 18 anunciava la signatura d'un conveni entre el Consell General del Poder Judicial i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en el mateix sentit que estàvem aprovant fa un moment el conveni de fons socials de vivendes i ell sí que incluïa 600 vivendes per a fer front a estos desnonaments i sobretot també l'anunci del Pla Vila que fins i tot han adherit a ells pobles governats per esquerres. Dir que és inhumà crec que se pot compartir o no la seva visió, en qualsevol cas nosaltres no estem al capdavant ni d'aquesta gestió, ni d'aquest pressupost, ni de les mesures que se tenen que prendre i d'alguna manera, algunes les entenem i altres no, però no som els que s'encarreguen de prendre-les. Per tant, sí que pensant en les discapacitats del poble, anem a abstindre's per a que pugui donar curs i tràmit a aquesta moció i que fins i tot arribi on té que arribar. Algun torn d'intervenció més? Sí, no? Nosaltres així no parlem d'inhumanes, parlem de situació, una mostra de les prioritats, i no diguem inhumanes, sinó humanitàries, que no és el mateix, ni socials. Les preocupacions que poden dur Alberto Fabra a aplicar aquestes polítiques, evidentment, no té una prioritat social, perquè si tingués una prioritat social no llevaria la subvenció a aquestes persones, ni humanitàries, que no és el mateix que inhumanes.